Escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. El Museu Nacional d'Art de Catalunya i el Museu Episcopal de Vic uneixen esforços i presenten l'exposició La princesa sàvia, les pintures de Santa Caterina de la Seu d'Urgell. Per primer cop, després de més de 70 anys, es poden contemplar junts els 3 fragments de pintures romàniques d'una petita capella de la catedral de la Seu dedicada a la Santa. L'exposició està integrada en la campanya dels 2 museus de reunir els fragments del romànic català dispersos arreu del món. La princesa sàvia, les pintures de Santa Caterina de la Seu d'Urgell, es pot veure fins al 28 de febrer al Museu Nacional d'Art de Catalunya i a partir del 20 de març i fins al 5 de juny al Museu Episcopal de Vic. El MNAC i el MEC posseeixen les 2 col·leccions d'art romànic més importants de Catalunya i són també un punt de referència al món en l'estudi de l'art medieval. Aleshores, amb l'avinentesa que l'any passat l'Estat va dipositar al MNAC una pintura de l'antiga capella de Santa Caterina, concretament la disputa i l'arrest de Santa Caterina, i que el MEP tenia des de l'any 1933 un altre fragment d'aquest conjunt, concretament el Sant Sopar, hem decidit aplegar esforços per tal de reunir-les amb una altra peça que estava a Suïssa, que és el Martiri de Santa Caterina. Bé, aquest projecte de retrobament consisteix en fer una sèrie d'exposicions amb l'objectiu de reunir els conjunts d'art romànic català que estan dispersos arreu del món. L'intenció és donar a conèixer una sèrie d'obres que van ser creades a Catalunya per estar juntes, però que malauradament la història ha separat i dispersat. Va descobrir durant el primer terç del segle XX i fou quan es va retirar un retaule barroc que les havia amagat durant segles, però també les havia protegit. Un cop retirat el retaule i les pintures visibles es van vendre i arrencar, es van vendre en un antiquari català que les va introduir dins el món del col·leccionisme i dins del món de les antiguitats internacionals. El públic pot gaudir per primer cop, després de més de 75 anys, d'un conjunt sencer una altra vegada. Presenta l'obra d'art no només com obra d'art per poder-la gaudir estèticament, sinó que intenta ajudar l'espectador perquè pugui entendre tota la història de la peça, des de la seva creació, és a dir, a la Seu d'Urgell a mitjans del segle XIII, fins al moment del seu arrencament i dispersió al segle XX. La seva dispersió rau en el fet de la possibilitat tècnica de poder-les arrencar. En aquest moment i feia poc, existia un sistema d'arrencament anomenat Estrapo que va permetre extreure les pintures del mur i poder-les vendre, segmentar en aquest cas les de Santa Caterina en 3 parts, com si fossin 3 quadres independents. Aleshores l'antiquari les va comprar, les va vendre i van anar a parar a mans de diversos col·leccionistes privats. L'Estrapo és una tècnica revolucionària d'arrencament, va estar importada d'Itàlia de mans de Franco Stefanoni i es va aplicant a les pintures de Santa Caterina, però pràcticament de tots els conjunts de pintura mural romànic català. És una tècnica que permet arrencar només la pel·lícula pictòrica del mur, a diferència de l'estaco, en el qual t'emportes també l'arrebossat o intonaco del mur. En primer lloc, el que s'ha de fer és netejar la superfície del mur de brutícia i encalats posteriors. Després s'ha d'escalfar cola de cartílags dissolta en aigua i quan la cola està molt calenta, s'impregnen amb uns petits fragments de tela de cotó i s'enganxen a la pintura. Un cop la cola està seca, es contrau i té prou força per arrencar la pintura un cop tibes els fragments de tela de cotó. Després, aquesta pintura adherida en els fragments s'ha de traspassar a noves teles i, si es vol, es pot muntar sobre estructures rígides que permetran la seva exposició. Santa Caterina era la princesa sàvia. És per això que és això la raó del títol de l'exposició. Princesa perquè la llegenda, perquè és un personatge llegendari, segurament Santa Caterina mai ha existit, que es diu que era la filla d'un rei, és el que diu la llegenda, i que vivia a Alexandria, la ciutat d'Egipte, una ciutat que a finals de l'antiguitat era molt famosa per
al nivell dels seus estudis, sobretot per l'existència d'una escola filosòfica importantíssima. Es diu que es va negar a adorar els ídols pagans i és per això que la van empresonar. Va aconseguir convèncer els filòsofs pagans de la veritat del cristianisme, els filòsofs pagans es van convertir i aleshores van ser tots cremats. I fins i tot Santa Caterina, per no negar-se, per no renegar de la fe cristiana, va ser també martiritzada, es veu el martiri de la Roda, però no va morir al martiri de la Roda, sinó que finalment la van decapitar. És un conjunt una mica inclassificable, en el sentit que és un moment de transició entre la llarga tradició de la pintura romànica catalana, que arriba fins mitjan segle XIII, i als inicis del gòtic lineal a Catalunya, és a dir, representa una frontera entre un moment de l'art català i un altre moment. Intentem explicar el conflicte de les lluites anticàtares a la Seu d'Urgell, a mitjans del segle XIII, des d'una clau històrica ben raonada, és a dir, explicant que es tractava d'una lluita entre l'Església i el poder feudal que representava el comte de Foix.